De cara al pacient, amb aquest model obté una glicèmia cada minut, guanya moltíssima informació, millora molt el seu control. A part d'això, amb aquest sistema ho podem veure nosaltres des d'aquí i ho podem anar ajustant al tractament sense que el pacient hagi de venir aquí. Jo puc veure a quan estic i llavors aquest aparell em diu a quan hauria d'estar. I si no estic amb aquesta mida, doncs tinc l'opció de posar-me insulina. De cara al pacient, abans ho entenia com algo molt més lineal, molt més estable, com que ell es mirava al matí i com que estava bé, doncs entenia com que estava bé doncs, tot el dia, potser. I no, la glicèmia és una cosa que canvia cada minut i quan ho veuen en una gràfica entenen com varia això, com puja a cada àpat. Gràcies a aquest aparell puc mantenir més regularitat i a més autosuficiència.